Bon dia, soc l'Alba Besora, l'editora de Nandibú, al segell infantil i juvenil de Pagès Editors. Avui us vinc a presentar dues novetats. En primer lloc, Bella Confusió. Bella Confusió és una novel·la que és Nandibú Horitzons, el públic és jove adult i l'autora, la Claire Christian, amb la novel·la ha obtingut un premi que és el Premi de Literatura Infantil i Juvenil Text 2016. Ella és australiana i el fet que sigui jove fa que els protagonistes puguin connectar molt amb el públic jove. Es tracta d'una novel·la de malaltia mental, de relacions, de primer amor, i cada capítol està explicat per part d'un dels protagonistes, una noia i un noi, l'Ava i el Gideon. En segon lloc, us parlaré de Per mi és una joia, és tot el que sap l'Alejandro. És un llibre que vaig descobrir, l'autor és cubà i està publicat a Llatinoamèrica i quan em va arribar el text me'n vaig enamorar, em va agradar moltíssim. És un llibre que forma part de Nandibú singular, això vol dir que és a partir de nens de 8 anys, 9 anys i també és per adults. És el diari d'aquest nen, l'Alejandro, que explica durant 99 capítols la seva percepció del món. És superdivertit, està explicat amb moltíssima ironia i crec que la cosa també molt xula del llibre és que les il·lustracions, que també s'han fet de nou per aquesta edició, estan fetes, l'autor, perdona, que no sé si ho he dit, és l'Andrés Pillandreu, i les il·lustracions són de Luis Castro Enjamio, que també és cubà i ha fet un tipus d'il·lustracions amb un estil molt per joves adults. La veritat és que per mi és un dels llibres de Nandibú, perquè val molt la pena, és molt entretingut i molt emotiu.